Albert de Quintana. Provença i Catalunya. A Frederic Mistral. Al vell peu de la mar, la llum més pura del sol, un jorn brotar-ne feu dos roses. La mar donà-los i imperi en sa planura, i ell la força i la sang de les hermoses. Grans les veia lo món. Eren segura catifa de sos peus gestes glorioses, quan ai l'amor, per nostra desventura, volgué per dos reialmes fer-ne esposes. Prompte la febre amb mosteí les galtes. Les mortes vives l'amorós no crida, i a etern oblit, esclaves les confia. D'entre la pols dels segles, avui les ales batent pel cel, retornen a la vida, a la màgica veu de la poesia.